La Paeria de Balaguer ha obert una consulta popular per saber quins han de ser els propers protagonistes dels balcons il·lustrats. L'àrea de cultura de la Paeria de Balaguer presentava durant la tardor del passat 2020 el projecte Balcons Il·lustrats, una iniciativa per donar a conèixer els personatges històrics de la ciutat a través de l'art urbà, en diferents espais. El primer mural es va dedicar a la comtessa Margarida de Montferrat, situat a la plaça Comtes d'Urgell, i el segon a l'escriptora Teresa Pàmies, molt a prop de la seva casa natal, al carrer Pintor Borràs. Aquests han estat els primers d'una sèrie de murals que han de permetre conèixer aquells balaguerins i balaguerines que hagin destacat en camps tan diversos com les arts, la política, la ciència o l'esport. Ara el consistori fa un pas més i obre una consulta pública a la ciutadania perquè sigui aquesta la que presenti opcions pels futurs candidats. D'aquesta manera es busca que tothom participi del projecte, se'l faci seu, impregnant-se de la història local i dels personatges més rellevants de Balaguer. Les aportacions es podran fer a través de la pàgina web de la Paeria o des de la bústia ciutadana, dins de l'apartat Consultes públiques, i han de complir els següents criteris de selecció. Ha de tractar-se de personatges reals, han de ser personatges que hagin mort, han d'haver destacat en el món de les arts, la literatura, la història, la política, l'esport o similars, o haver estat rellevants per la ciutat en qualsevol àmbit, i han d'estar vinculats a la ciutat de Balaguer. La consulta es farà fins al proper divendres 15 d'octubre en el marc del Forma Espais d'Art Contemporani.